que bé que ha acabat! Perquè l'amor és el millor que te pot passar! Sobretot l'amor pels llibres, no importa l'edat que tinguis. Èxit d'assistència a la Setmana del Llibre en Català, no només els visitants, també els autors estaven exultants. És el cas de la guanyadora del Premi Ciutat de Palma amb el llibre Matilda E, un dels que s'han exhaurit aquesta setmana. I estic molt contenta de l'acollida que he tingut i d'aquest ambient que hi ha tan festiu. També s'ha presentat avui el llibre Memorial de Violeta sobre la història del moviment LGTBI a les Illes, amb un dels seus protagonistes i amb l'autor. Per saber on són, s'ha de saber de on venim. I això és molt, molt important. Porque los derechos y las libertades no se otorgan, se conquistan. Dia de patiment i de repressió, però per això el llibre també volia fer aquesta fase amb en Juanito López d'alliberament, no? És la història de la repressió, però també és la història de l'alliberament. I Mallorca, les illes, tenien en aquest sentit molt a comptar. Llibreters i visitants han coincidit a destacar la bona iniciativa de triar els Jardins de la Misericòrdia com a escenari. Crec que tots estem molt, molt contents d'aquest canvi d'ubicació, d'aquest canvi que també han participat les editorials i tal com han anat els actes i les ventes. Bé, crec que està molt bé, crec que és un lloc molt agradable, la ciutat, i que s'ha d'aprofitar una mica més. I crec que sempre és un encert fer una fira del llibre en català. La seva ubicació per jo és perfecta, perquè nosaltres que venim de fora a Palma, hem vingut en su tren, i és supercòmode, està molt bé. L'ambient avui és espectacular, jo vaig venir divendres tranquil·lament i avui hi ha moltíssima gent. També avui era el darrer dia de la Fira d'Artesania Mallorca, amb una vintena de parades amb productes locals artesans certificats.